tingut moltes pluges, veníem, recordem, nosaltres sempre fem un històric de 10 anys, tant amb la pluviometria com amb les produccions per hectàrea, les podes i tal. Aquests 10 anys portàvem, perquè us feu la idea, teníem el que és aquestes 15 hectàrees que teníem al voltant del celler, doncs tenies un promig, per fer-vos la idea, de 8.000-9.000 quilos. Doncs ens va baixar fins a 6.000, tenint en compte que els últims 3 anys, amb la sequera, van baixar les produccions moltíssim. Un any normal, abans dels que eren com els d'abans de les sequeres, no? I això ens ha proporcionat molta humitat, aquesta humitat ens ha donat molta massa foliar, però aquesta humitat també ens ha provocat, sobretot, amb tots, però sobretot els que fem cultiu ecològic, l'aparició del míldiu. El míldiu també ha afectat el cultiu convencional. Per què? Perquè a l'haver-hi tanta humitat, el creixent, o sigui, sempre el convencional feia una ensofetada i es pensava que ja ho tenia arreglat. Però per què ha tingut míldiu convencional també? Perquè hi havia tanta aigua que creixia molt i li tornava a sortir el míldiu. El míldiu, ara us ensenyaré restos de míldiu aquí. Restos de míldiu, per exemple, seria aquesta fulla. Passa que aquí ho ha assecat i és inapreciable. Algú 9 amb 2, 9 amb 3, i el xarel·lo, inclús el xarel·lo està passant per davant. Perquè l'ordre de collita, us recordo una mica, seria Chardonnay, Pinot Noir, que són les varietats de segle curt, i com diem les varietats sempre, Macabeu, xarel·lo parellada. Macabeu és la que estem, i en aquest cas el xarel·lo està solapant-se amb la Macabeu, l'està agafant en maduració. I estimem que podria ser per una part per això. També és veritat que hem de visitar molt amb els viticultors, que també és productiva. A més producció, menys maduresa. Per tant, nosaltres quan anem a mostrejar, els nostres viticultors ja són gent que es deixen assessorar, perquè fan cultiu ecològic, els assessorem nosaltres i tal, i ja diem, ja sabem que aquests no deixaran pistoles ni deixaran sobreproducció, però en general el Macabeu li ha costat de madurar.